vingut avui des de Navarra, des d'un poble que potser el coneixeu de nom, Amayur, eh? és un símbol de la resistència de Navarra, d'Euskal Herria, davant la conquesta castellana, i hem vingut per eh, contar-vos, explicar-vos per què des d'Euskal Herria Bildu hem plegat forces amb altres esquerres independentistes d'arreu de l'Estat per anar a Europa. Eh, ja sabem, el panorama polític i econòmic d'Europa és totalment desastrós. Les tasses d'atur són intolerables, els drets socials i econòmics que tant va costar eh, conquerir estan sent trepitjats, els serveis públics, la qualitat, sanitat, educació ha sigut retallada i tot això ens ve d'Europa. Eh? Llavors, quan, quan sentim parlar d'Europa Eh, en zona fàstic. Eh? Això és el, el, el que surt de, de dins. La, al cap i a la fi, la troika eh? s'ha convertit en aquest eh, gran germà eh? que, que dona les ordres de, del que s'ha de fer i els governs que tenim a l'Estat i els governs que tenim, malauradament, també a les nostres comunitats autònomes, que encara són això, malauradament, eh? no fan més que, que obeir. Això està molt lluny de ser aquella Europa amb la que havíem somniat els partisans eh, durant la Segona Guerra Mundial, que pensaven en una Europa social, una Europa de pau, una Europa molt, molt, molt llunyana d'aquesta Europa fosca i, i, de mercaders. Llavors, per què ens presentem? Mm, sí, aquesta és l'Europa que tenim. Perquè creiem que eh, fins i tot així ens hi juguem molt a Europa, ens hi juguem molt com a nacions que som, ens hi juguem molt com, com societats que som, com gent d'esquerra, com gent anticapitalista, com ha dit el Fermí, i és per allò que creiem que hem d'anar a votar. Eh? Els poders establerts el que els interessa és justament que ens quedem a casa, que llencem la tovallola, eh? que, que no els hi feiem nosa, que els deixem tranquils per fer els, els, els seus negociats. I és per això que eh, aquest acte d'avui és, és tan important, eh, perquè vosaltres també us convertiu en els portaveus d'aquesta candidatura aquí a Santa Coloma. Eh, us, us vull explicar eh, molt ràpidament eh, les idees principals d'aquesta candidatura d'esquerres d'arreu de, de l'Estat. Tenim tres pilars. El primer és que cal una revolució democràtica a Europa. Sabem que l'única institució europea que es tria, que s'escolla a les urnes, és aquesta, el Parlament Europeu, però que el Parlament Europeu no és eh, veritablement un, un legislatiu. Mm? Eh, la troika, que ja ha esmentat, és la que dona ordres el eh, Fons Monetari Internacional, la Comissió Europea, eh, els Consells de, de, de Ministres, tots aquests no els hem triat directament. El Banc Central fa negoci amb el, els nostres calers i el Banc Central no dona eh, explicacions al Parlament Europeu. És per tot això que pensem i que defensarem que cal una revolució democràtica veritable des de, des de baix, eh, d'arrel, eh, per, per canviar Europa. Ho estem fent allà on estem, a les regidories, als pobles, als, eh, a les comunitats autònomes, a les diputacions, en el nostre cas, i volem fer-ho també a Europa. Creiem també que és necessari un canvi de, de model social i econòmic. Eh, ho he dit, aquesta no és l'Europa que nosaltres voldríem. No és l'Europa que voldríem perquè és una Europa que està feta per aquells que tenen diners, està feta pels bancs, per les multinacionals, i això ho veiem, eh, per exemple, en aquest eh, tractat transatlàntic de lliure comerç, que sembla que estan negociant d'amagat amb els Estats Units. La setmana passada, al Congrés dels Diputats a Madrid, es va votar una moció que demanava justament que, que s'aturés la negociació o que en el pitjor dels casos eh, aquest eh, tractat fos eh, refrendat a tots els països, als 28 països de la Unió Europea abans d'entrar eh, en funcionament. Què va passar? Que a Madrid PP, PSOE, PNB, CiU, UPyD es van aplegar i van votar en contra. Per què? Perquè el model que uns i altres sostenguen, tot i que ara volen marcar diferències eh, que estem en època de campanyes, és el mateix. I nosaltres estem frontalment en contra de tot això. Estem, és clar, a favor del dret a decidir dels pobles, dels pobles els més propers i no, no m'estendré molt perquè ja tenim aquí els companys que ho faran eh, amb certesa eh, amb més profunditat que jo, però també els pobles eh, més llunyans i parlo de solidaritat internacionalista, que a l'Europa que tenim avui falta. Ui. falta molt. Eh, ara fa uns dies va ser l'aniversari del Nakba, no? de d'aquell èxode, crec que es diu en català, no, no sé bé, eh, després de la guerra àrabe israelí. I si pensem a Palestina i si recordem l'acord la, preferencial que té Europa amb Israel, no ens queda molt a entendre. Si pensem al Sàhara, també, una mica més del mateix. Ara fa uns mesos han renegociat i aprovat amb l'extensió de PNB, de CIU, també, i els vots, és clar, del Partit Popular Europeu i del Partit Socialista Europeu, l'acord de, de pesca amb el Marroc. Un acord de pesca que pren territoris, pren mar, que és mar del Sahara Occidental, sota la protecció, deveria estar del Sahara Occidental. Nosaltres hem, hem, hem votat en, en contra d'això. Nosaltres ens posicionem amb tots els pobles que lluiten per la seva llibertat, que lluiten per canviar d'arrel, com dic, el, el sistema social en el que viuen. I l'altre dia, dia deia Orcullo, l'handacari del País Basc, que, que som el vot radical. I és cert. És cert per això, perquè volem canviar les coses d'arrel. Eh? I és per això que hem d'anar a Europa i és per això que ens cal la vostra, el vostre ajut també. Anem a fer nosa, mm. som conscients que tindrem, esperem, un diputat eh, a Europa, és poc però és molt perquè la nostra veu s'hi escoltarà i s'hi escoltarà que els diem que no, que així no volem Europa, que aquesta no és la nostra Europa. Avui al diari Ara, que he comprat a l'aeroport, eh, he vist que, que deia 25 raons per anar a votar. Bé, no, no estava del tot d'acord amb algunes d'aquestes raons, però sí que allà faltava una. I és que si voteu els pobles decideixen, esteu votant allò que més, més els hi dol. Eh? Realment, de veritat, el, és el vot que més els hi fot. Mm? I és això, no només tindré més, som molts i gràcies i animar-vos a, a recolzar aquesta candidatura eh? i a treballar tots junts els pobles d'arreu de, de l'Estat. Gràcies.